Clar, jo escric poesia des de molt jove. O sigui, el primer que jo faig a la meva vida, a part d'estudiar, és escriure poesia. Però clar, mai ni jo mateixa havia cregut en la meva poesia i el Modest Cuixart és la primera persona que creu en la meva paraula. I un cop acabem aquest treball, ell mor. És un buit immens. O sigui, jo tinc força, just la força per presentar el llibre i només faig una presentació de Geometria de la Onada a Palafrugell perquè és el lloc on crec que s'ha de fer i ja està. I és quelcom que ho deixo. Jo no deixo d'escriure, no deixo d'escriure poesia, però sí que deixo de compartir-la. Perquè la poesia és quelcom molt, molt, molt íntim. Jo em despullo molt quan escric i no sento a ningú al meu entorn que a mi em doni la força, la seguretat com per poder-me demostrar despullada. Però clar, el llibre que jo publico el 2021 és un llibre de poesia que escric durant el confinament, fixa't, no? És a dir, en aquest moment que estem tots sols i tots aïllats, el meu refugi no és només casa, el meu refugi és la paraula. I és això el que em dona la força, no? O sigui, haver-me tancat amb mi mateixa, haver-nos aïllat tots, i el següent poemari que publico, que es diu Diari de confinament, doncs és un poemari, són 80 acròstics. Jo cada dia dels que vam estar tancats a casa vaig escriure un poema i aquest és el diari de confinament, el poema dedicat a cada dia de la nostra soledat. Per mi la soledat és fonamental. Crec que l'estar sol, que no vol dir... És una soledat volguda, és una soledat buscada. I és un aïllament, però és com la illa, és a dir, estàs aïllat però en contacte amb el mar, és a dir, estàs aïllat però en contacte amb la soledat. Crec que qualsevol creador necessita aquest moment d'estar amb un mateix per cercar el més profund del teu interior i després compartir-ho amb els altres. Ara podria estirar del fil de la meva vessant de professora i crear és com preparar-te per un examen. Una cosa és fer treballs, que els pots fer amb companys, i l'altra cosa és estudiar. O sigui, quan més dur és l'exercici d'intentar entendre, més sol estàs. O sigui, estàs fent un treball, el pots compartir, però quan estàs estudiant un tema perquè t'ho han de preguntar, et tanques a l'habitació, oi? Doncs això jo crec que és el que fem els creadors, tancar-nos al nostre estudi. Enfrontar-se amb els dimonis crec que no és només la poesia, no? O sigui, sempre t'enfrontes amb tu mateix, amb qualsevol acte de creació. Escriure poesia per mi és intentar, amb aquelles paraules que fem servir, almenys és la meva poesia, les paraules quotidianes, expressar-les o organitzar-les de manera més bella, més bonica, és a dir, escoltant la seva música. Sempre dic, els artistes parteixen dels colors primaris i dels colors secundaris. Nosaltres partim de les 26 lletres del nostre abecedari i de les paraules del nostre alcover-moll, que és el diccionari que a mi m'agrada fer servir. Llavors dius, els mateixos mots poden servir per comunicar, per ordenar, per pensar i per sentir. Senzillament la poesia és jugar amb el llenguatge, jugar amb el ser persona. Això per mi és la poesia. Sí, és una mica quan parlàvem d'aquest període, de què passa després del Geometria de la Onada, amb el diari de confinament. O sigui, les cronologies a l'hora d'escriure o a l'hora de publicar no segueixen les mateixes a l'hora de crear. Primer sí que creo el Geometria de la Onada, però després el següent poemari que jo escric és el Dona d'aigua. I dic dona d'aigua en singular, perquè no era dones, era dona d'aigua.
Aquest projecte que hem presentat aquest any, aquest 2022, és un projecte que neix el 2012, que és quan jo escric el poemari, Dona d'aigua, perquè és un moment de la meva vida que comença una nova etapa i és una etapa d'una seguretat, un alliberament i un ser conscient d'una maduresa important. Llavors necessito expressar-la, compartir-la. Llavors és quan neix aquests 30 poemes que parlen d'una dona que vol dir en veu alta el que sent. I el que sent és desig, i el que sent és absència, i el que sent és sensualitat. I una dona que vol expressar en veu de dona el que creu que senten les dones. Una dona que ha llegit poesia i en la nostra tradició majoritàriament poesia masculina. I són els homes que parlen de sentiments, dels seus sentiments, dels sentiments vers les dones i del que creuen que les dones senten. I llavors doncs, jo dic no, jo vull dir en veu de dona el que sent la dona. 2012, és l'embrió d'aquest Dones d'aigua. L'escric, el refaig, el corregeixo i passen, imagina't, gairebé 10 anys, fins que vaig a buscar la Pepa Poc, quan jo ja estic convençuda que el que és l'embrió, el que és el poemari, doncs ja m'atreveixo a ensenyar-lo. Això és el que encara m'ha donat més força, és a dir, perquè quan creus que el que tu expliques és atemporal, per això no és biogràfic. Quan parles de la veritat de l'ànima, no té temps. L'única cosa que en aquests 10 anys ha canviat és la maduresa de les paraules, és la simplicitat del llenguatge, tot i que sé que les imatges són complexes. Però, evidentment, sí que en una dècada una persona canvia, però si podem parlar de classicisme, allò que amb el temps no canvia sinó que és sòlid, jo crec que és el que li ha passat en aquest poemari i que precisament això és el que m'ha donat la força per ensenyar-lo. I trio la Pepa perquè amb la Pepa ens coneixem l'any 2005, hem fet diferents projectes juntes i quan jo vull algú que li posi color en aquests poemes, vull algú que li posi color, que li posi gest i que els ampliï, que els enriqueixi. No vull algú que els il·lustri, no vull algú que només els pinti. Primer, també és veritat que vull que ho faci una dona, perquè hi ha certs aspectes d'aquest poemari molt femenins i que crec que tot ha de ser en veu de dona. Llavors amb la Pepa, jo sempre dic que nosaltres tenim la mateixa música amb diferents llenguatges. Ella domina el llenguatge del color i del gest i jo domino el llenguatge de la paraula i de l'espai, perquè la poesia també és espai. I certament, vist el resultat, és que m'omple de satisfacció saber que no em vaig equivocar, que al contrari, que és això, que el que ha fet la Pepa ha estat dialogar i enriquir el Dona d'aigua, que per això ara és Dones d'aigua. Ha estat perfecte, en el sentit que el que jo no volia era que ningú il·lustrés aquests poemes, sinó que els donés una resposta. I aquí és on sembla que la feina que ha fet la Pepa, crec que, no sé si algú altre la podia haver fet, però crec que ningú com l'ha fet ella. Perquè si jo he escrit 30 poemes versant aquest erotisme i aquesta sensualitat de la dona, el que ha fet la Pepa són 30 dones d'aigua, és a dir, ella ha arribat a l'ànima de la Pilar i ha pintat totes les meves veus. I això només ho podia fer la Pepa. Ve després, és a dir, el títol de Dona d'aigua és, com t'he explicat, és a dir, el poemari és eròtic, és sensual, per tant, evidentment, qualsevol acte de desig i qualsevol acte sexual, si el manifestem físicament, és un acte que acaba ple d'humitats.
Per part de que nosaltres som aigua, és aquesta humitat de regalims, i d'aquí ve el nom de dona d'aigua, de traspuar sensualitat. Certament que quan jo vull explicar com el meu cos es desfà i es torna aigua pel desig, em porta a les dones d'aigua i em porta a aquests personatges mitològics de la nostra mitologia catalana. I ha estat aquestes dones d'aigua el que li ha donat cos al projecte, el que ha fet que el Dones d'Aigua com el presentem? Amb una caixa que és un cofre que l'obres i no deixa de ser una matriu, no deixa de ser el ventre de la mare que a dins hi ha tota la vida. Doncs això és aquest cofre, aquest Dones d'Aigua, és aquest cofre que l'obres i que dintre hi batega, aquí hi batega tota la sensualitat de la dona. En aquest cofre, evidentment, què hi trobem? Hi trobem l'obra d'art que ha fet la Pepa Poch, aquí n'hi ha hi ha un llenç d'una dona d'aigua, ella n'ha fet 30, que si fixes, clar, és tots aquests colors que associem a l'aigua, tot i que l'aigua és translúcida, és transparent, ella ha posat tots els verds, tots els blaus i totes les turqueses que en el nostre imaginari tenim a les dones d'aigua, una dona d'aigua amb les cabelleres a l'aire, amb el seu cos, aquestes faldilles, aquestes cames, aquest aire, aquest moviment, aquesta sensualitat. I m'ha agradat moltíssim, ja que és la Pepa, amb la seva sensibilitat, realment ha entès tota la sensualitat del poemari, perquè totes les dones d'aigua, ella els ha pintat uns pitets, uns pits aquí d'aquests blaus, d'aquest blau cian, tots ben aixecadets, ben monos, ben eròtics. Totes les dones d'aigua tenen aquest tret i aquesta aparença física entre abstracte i figuratiu, que és el que fa la Pepa. I el que és el cos, el poemari, el Dones d'Aigua, nosaltres l'hem volgut presentar i aquí, evidentment, això és molt metafòric. Estan embolcallats i per llegir-los els has de despullar. És la dona que... I els despulles i els hi treus la seva roba. I aquesta roba és un llençol. Aquest llençol ens torna a portar a les dones d'aigua de la mitologia catalana, perquè diu que si les vols veure, normalment les trobaràs al riu rentant els llençols. I la nostra mitologia diu que una dona d'aigua pot tenir relacions amb mortals i fins i tot es pot casar amb un mortal. Moltes d'elles es casen amb hereus i això fa que el mas sigui fructífer. La dona d'aigua proporciona aquesta riquesa a l'hereu. I també es diu que si la dona d'aigua està rentant el llençol i un humà és capaç d'agafar-li un llençol a una dona d'aigua, serà afortunat per sempre més. I nosaltres hem volgut posar aquests llençols en el poemari. I el poemari, un cop despullat, el trobeu aquí, trobem que els 30 poemes són 30 fulls. I això jo sí que ho tenia claríssim. O sigui, quan el vaig escriure, com et deia, jo volia parlar de l'erotisme, el desig, la sensualitat, la llibertat de la dona, donar-li veu a aquesta llibertat. Llavors, si parlàvem de llibertat, aquests poemes no podien acabar mai presoners d'unes cobertes i no podien acabar mai presoners d'un lligat. O sigui, no podien tenir un ordre establert, sinó que l'ordre li dona a la persona que el llegeix. I això és el viure en llibertat d'aquest poemari i per això ha volgut estar presentat així. Llavors, la idea era aquesta. I al fer-los lliures, dius, molt bé, el paper ha de tenir un cos i una presència que suporti. No està vinculat. És a dir, senzillament, precisament és al revés. És a dir, és aquest goig sexual lliure
de la maternitat. És a dir, sempre tenim les religions que ens fan aquest plaer, que tot és pecat, perquè l'acte sexual és només per donar fruit, i aquí no, aquí el fruit és el plaer, només és el plaer. I per això hem concebut aquesta obra que fos només plaer, pur plaer. Penso que no. Jo penso que el plaer mai ha de ser limitat, és a dir, cadascú, precisament la idea de la llibertat, és a dir, el llegeixes, l'interpretes. El que sí que és limitat, segons la meva correctora, és la lectura. Això em va agradar molt, perquè la meva correctora em deia: mira, Pilar, jo només puc llegir els poemes de 3 en 3. A la que em porto 3, la intensitat de totes les imatges és tan forta que em desvia de la feina que estic fent. I per tant, la limitació, com en tot, cadascú se sap la seva mida. Com m'ha transformat l'aigua? M'encanta aquesta pregunta. A mi aquest poemari el que m'ha donat després de tots aquests anys és molta seguretat i moltes ganes de seguir escrivint. Bàsicament, aquesta aigua el que no ha fet és diluir la tinta. Això sí que no. I m'ha fet trobar moltes altres dones. De fet, el Dones d'aigua, i vaig començar parlant de l'aigua, però segurament que vindrà la terra, el foc, l'aire. És a dir, els elements, el simbolisme forma part de la nostra cultura, de la nostra manera d'entendre el món i d'entendre'ns a nosaltres mateixos. He començat per l'aigua, hem començat amb l'aigua. Dic hem perquè amb la Pepa hem començat i ens ha dibuixat l'aigua i segurament que ara aquesta aigua regarà la terra. Em llevo amb la pell encara platejada, escates de sirena, cap mariner. Batega i sura el pas de les ones, puntes de bombolla, espurnes de desig s'esmicolen al recés de la terra. Abraçada al mar, faig el meu camí, capbussant-me, perseguint un estel, segura de vèncer la llum que l'ha esvaït. Torno amb la flama als llavis i la nit a la mirada, tot regalimant delit. A hores blaves dibuixo el jaç al bes de la sal. Em llisquen els dits despullant l'aire enamorat i tota sola no puc treure'm el vestit.